Hola, de Ceros. Benvinguts a la Batcova. El meu nom és Albert Tarrés i aquest és un vídeo diferent al que us hem fet fins la data d'avui. Com no, us porto el meu company habitual, en Dani. Hola, Dani, Molt què tal? bones. Pues bé, Bones. Aquí estic Avui no fora de estàs al casa. lloc de sempre. No, he anat a passar un parell de dies amb la família i bueno, aquestes dates és el que toca. I tant. I Doncs aquest motiu i el mateix per la meva banda, els compromisos familiars d'aquestes dates són els que no ens varen permetre fer el directe del dijous, però tranquils que aviat tornarem per comentar les notícies, que déu-n'hi-do la bajona que ens va donar amb el que vàrem saber, Dani. Passa Millor que hem d'agafar-nos de tot. Fred. Sí, ho analitzarem Calent. una mica en fred perquè per la meva part l'emprenyada va ser monumental. Bueno. Però va, el motiu d'aquest vídeo. M'agradaria fer una mica de balanç del que portem amb el canal. I és que no fa gaire que em vaig decidir a tirar-ho endavant i, per la meva sorpresa, ja estem per sobre dels 110 subscriptors, cosa que m'ha fet flipar molt. I l'altra gran cosa que he tingut amb el canal ha sigut descobrir aquest home, convèncer-lo per Sí, col·laborar i tot el que hem pogut fer junts i que segur que donarà fruits molt bons en el futur i no només per al canal, perquè ja és una cosa a nivell personal. Doncs, què vols dir, Dani? Va, aprofita. Re, pues mira, ja veus el que et va costar molt, eh? La veritat, no gaire. Jo, mira, ja, mira, per exemple, suposo que algun dia la convidarem a la Cèlia de la posada del Dragon Freaky, ja també li vaig dir, jo últimament m'apunto a tot, m'ho està passant superbé fent els vídeos amb tu, així com amb ella l'altre dia, ja li vaig dir que també comptés amb mi o amb nosaltres per lo que sigui. I res, això ho estem fent perquè mira, ens ho passem bé, m'està agradant i m'apunto a lo que sigui. Pues sí, ja que comentes lo de la Cèlia, amb que es diu la Posada del Dragón Friki, és el seu nom, eh? Sí. També vaig ser convidat, varen comentar una sèrie Marvelita, que, bueno, que no només de DC i menys en aquestes circumstàncies en aquests moments, pot, no. pot viure el friki. I m'ho vaig passar molt bé. I ja que comentes això, mira, va, deixo't anar un parell de coses de les que estic intentant aconseguir per un cop passades festes, quan passi tot aquest tornado de menjars familiars i celebracions. Hi ha diverses cosetes. Estem tantejant i negociant per portar a una gent que porta molts anys amb tot aquest món i a veure si aconseguim convèncer-los perquè vinguin i parlem una estona. L'altra cosa que també tinc moltes ganes d'aconseguir és poder portar, per fer una sèrie de vídeos off-topic que són de creadors de contingut de canals monotemàtics en català. I ja tinc mig parlat amb un parell que me fa molta il·lusió de portar. I no dono més detall perquè la cosa no està concretada, però suposo que jo crec que ho aconseguirem. Evidentment, el que m'agradaria fer és que fos recíproc. Portar-los aquí i poder estar allà i xerrar i així fer una mica de comunitat amb els creadors catalans, que, hòstia, és una cosa que em fa molta il·lusió. Fa molt de temps que li vaig una mica al darrere a la idea aquesta i tinc moltes ganes. I aquests altres que deia, no és un secret per als que ja ens coneixen una mica que la porta s'ha obert gràcies a tu, Dani. Vull dir, no direm el nom perquè no està concretat, però bueno, suposo que tampoc serà una sorpresa molt grossa per quan ho puguem concretar-ho. Jo no dic res. Bueno, pues res, el vídeo era per dir bon Nadal, bones festes i que tingueu una molt bona entrada d'any. Vols dir alguna cosa, Dani? No, això, que passeu tots molt bones festes, cuideu-vos molt i res, aquí mirarem d'estar la setmana que ve comentant una mica el que tinguem de notícies sobre DC. I suposo que això, si no hi ha cap canvi, ja veurem, suposo que l'Albert ja anunciarà el dia que ho fem i aquí estarem. Sí, sí, jo serà més aviat que tard. La idea és mantenir el dels directes per a les notícies per al Twitch, perquè va molt bé per interactuar amb la gent, és un entorn genial, però després hi ha tota una sèrie de coses que per al YouTube van molt bé.
i intentarem mantenir una mica el ritme amb les dues plataformes. I pel que jo estic veient en el meu entorn, sobretot cuideu-vos, feu bondat i aviam si superem ja el de la puta pandèmia aquesta del bitxo que m'ha té fregit i ens impedeix fer moltes coses. Sí, que no s'acaba mai. Per la meva part és això. Digues, Dani. No, res, això que sembla que no es veu un final en tota aquesta situació, però bueno, és el que ens ha tocat i així ho hem de viure aquests moments. Bé. Pues molt bé, jo no tinc més a afegir, és res, felicitar-vos a tots, donar-vos les gràcies a tots els que heu participat, tant en els comentaris, en els vídeos, compartint el material que hem fet, com en els directes en el chat, perquè és una cosa, hòstia, que ens motiva moltíssim i ens dona moltes ganes de continuar fent cosetes. Vale, pues aquí us presento a la Mercè, la dona d'en Dani, i aprofito per afegir una petita notícia, i és que si demà veieu aquest home, feliciteu-lo perquè fa 40 anys. M'he esperit. O sigui que moltes felicitats, Dani, i que passeu tots unes molt bones festes i un bon Nadal i tot el que es diu sempre de feliç any nou i aquestes coses. Per la meva part, jo ja ho tinc tot dit. Si voleu afegir alguna cosa, aprofiteu ara. Ah, ja està. Bones festes! Doncs vinga. 40. Adéu.